Benvinguts a Rock and Classics, el programa que repassa els grans èxits de la història del rock amb monogràfics dedicats als artistes més importants de la música moderna. Preneu seient. Amb tots vosaltres, Esteve Llop. Apreciats amics i amigues oients del Rock and Classics, què tal com estem? Salutacions cordials d'Esteve Llop, un dia més al vostre costat per portar-vos, com és habitual, un repàs als èxits més importants de la història del pop i del rock. I és que mirar cap enrere té un avantatge molt gran, i és que deixem de banda aquells temes mediocres que van ser flor d'un estiu i poc més, i ens quedem amb la música que veritablement va ser de qualitat. I aquesta és la gràcia, poder seleccionar i portar-vos aquells temes que, encara que passin els anys, segueixen sonant igual de bé que el primer dia. Avui revisem de nou èxits de l'any 1998, quarta part. I per tant, doncs, rebobinem. Anem a veure què sonava aquell 1998. Amb temes com aquest que ja sona de Lenny Kravitz, treia aquell 98 un treball interessantíssim. El número 5 es deia senzillament Five, i aquest va ser un èxit, Fly Away.
Aquell 98 es treia un recopilatori amb els temes més destacats de la banda nord-americana Arrested Development. Aquest va ser un èxit a principis dels anys 90 que es deia People Every Day. Estem revisant els èxits del 1998 al Rock and Classics, un any en el que, per exemple, el 17 de febrer, el ple del Congrés dels Diputats va aprovar per unanimitat la supressió de les penes de presó pels insubmisos. De fet, jo no és que fos un insubmís, sinó que el que vaig fer va ser la prestació social substitutòria. Era just en aquells moments, per tant, no me'n vaig poder escapar per molt pocs mesos. I bé, la qüestió va ser no fer la mili i fer un servei social, que com a mínim, doncs almenys representava alguna cosa positiva per la societat. Esteu al Rock and Classics, estem revisant avui els èxits del 1998, quarta part.
els èxits de les últimes dècades els trobaràs a Rock and Classics amb Esteve Llull. I ara amb un tema original de Paul Anka, que va versionar molt encert i va ser un èxit brutal, la veu Frank Sinatra, però que també es va versionar amb unes guitarres elèctriques força contundents. Amb la banda espanyola Australian Blonde, My Way. And now the end is near, and so I face the final curtain. State my case, which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exemption. I planned each shorter course, each careful step among the byways. More than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. Face it all, and I stood tall and did it. I did it my way. Love, I've laughed and cried. I had my fill, my share of losing. And now, as tears subside, I find it all so amusing. To think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. Record shows I took the blows, did it my La versió de My Way de la mà dels Australian Blonde. Permeteu-me recordar també, com ja hem punxat aquí al programa, que els Sex Pistols també van fer una versió força sonada d'aquest My Way. I ara escoltem el treball que traien en directe aquell 98 als Pearl Jam. El treball es deia Life on Two Legs i es portava temes dels seus inicis com aquest. Daughter. She's going down into
Rock and Clàssics arriba als 15 anys d'emissions. Per a celebrar-ho, properament anunciarem diverses festes de celebració, però abans et volem demanar un favor. Confeccionar la llista dels 15 millors temes de la història del rock. Al grup de Facebook Rock and Clàssics Esteve Llop trobaràs el formulari de Google per a fer les teves propostes o bé visita bit.ly/rockclassics15anys bit.ly/rockclassics15anys. Entre tots els participants sortejarem un lot de productes de Barcelona Premium, concessionari oficial BMW. Rock and Clàssics, 15 anys de rock. Els èxits de les últimes dècades els trobaràs a Rock and Classics amb Esteve Llop. El 1998 es publicava el tercer llarga durada de Los Planetas. Els granadins ens van deixar amb la boca oberta. Amb aquest treball fantàstic, Una setmana en el motor d'un autobús, que començava amb aquest majestuós Segundo Premio. Rock and Clàssics, amb Esteve Llop.
els números 1 del rock de tots els temps. Rock and Classics. La cantautora i poetessa P.G. Harvey, amb el seu treball de l'any 1998, un disc que va passar bastant desapercebut, però que a nosaltres ens va agradar molt. El disc es diu Is This Desire, i aquest és un dels seus temes, Angeline. Avui estem revisant els èxits del 1998 al Rock and Classics. Els números 1 del rock de tots els temps. Rock and Classics. I anem ara cap a la música electrònica, que estava en un apogeu aquell 98. Anem ara amb un treball interessantíssim, per mi dels més destacats de la seva discografia, dels britànics Morcheeba. Un disc molt rodó, tot i que és música electrònica, és molt relaxant i amb la veu de la seva cantant és fantàstic recuperar aquest primer tall de Big Calm, el treball d'aquell 98 de Morcheeba. El mar. Així es deia el tema, The Sea. Flocking to the sea, crowds of people wait for me, seagulls scavenge, still ice cream, worries vanish within my dream. Living free, I left my soul there.
Un regal per les teves orelles que et porta Esteve Llop.
El dia 27 d'abril de 1998 es publicava el tercer llarga durada dels britànics Massive Attack. El trio de Bristol va deixar una mica de banda la música hip-hop i, tot i evidentment fer música electrònica, es va acostar al rock, a l'indie, amb aquestes guitarres elèctriques que podem escoltar en temes com aquest, que és precisament el que obre l'àlbum Mezzanine, Angel, Massive Attack. Bons temes seleccionats avui al Rock and Classics de l'any 1998. Recorda els millors temes de la música rock a Rock and Classics. I tot seguit anem cap a la música hip-hop de la mà d'aquesta banda nord-americana amb arrels mexicanes, Cypress Hill. Treia el seu quart treball, es deia senzillament així, Four, i també conté molta guitarra elèctrica, curiosament, en la mateixa línia que Massive Attack, però en una esfera musical absolutament diferent. Mirant a través de l'ull d'un porc, així es diu el primer tema d'aquest llarga durada de Cypress Hill. Looking through the eye of a pig. Cypress Hill. Rock and Classics, amb Esteve Llo. I wake up every morning, kiss my wife goodbye. My kids tell them I love them, my mind hit the blind. I'm out of patrol in my squad car through LA, where you never know if you'll be making it home today. So many different attitudes that I come across. I'm harder than scorn and I ain't feeling nobody's boss. Workers, hustlers, killers and thieves out on the streets. Got my mind warped, just found another corpse on the beat. Rock and Classics, amb Esteve Llop. Sabor, mentira la que manda, mentira comanda. Mentira, mentira, la mentira. Mentira la tristeza cuando empieza, mentira no se va. Mentira, mentira, la mentira. Mentira no se borra, mentira no se olvida. Mentira, la mentira. Mentira cuando llega, mentira.
mira la verdad. Esta mañana se inició en Kioto, Japón, la Conferencia Internacional sobre Cambios Climáticos. Tienen la difícil tarea de encontrar un acuerdo que permita luchar eficazmente contra el calentamiento progresivo del planeta. La magnitud y la gravedad de este reto planetario contrasta con el escepticismo que predomina en cuanto a los resultados de esta cumbre. Las divergencias han vuelto a resurgir en vísperas de esta conferencia de Kioto, en particular entre los países ricos. Amigues i amics oients del Rock Clàssics, estem esgotant els últims minuts del programa d'avui que hem dedicat als èxits de l'any 1998. Esperem que hagueu disfrutat amb aquesta selecció eclèctica de hits d'aquell 98. Ha sigut la quarta entrega. Seguirem en una altra ocasió aquí al Rock and Classics, escoltant temes com aquest, Mentira, de Manu Chao, des del que va ser el seu primer treball en solitari, després de la seva època boníssima amb Mano Negra, Clandestino esperando la última ola. Amb aquest disc, doncs, ens acomiadem. Salutacions cordials d'Esteve Llop. Recordeu que seguim actius a internet a través del nostre podcast, que està a la majoria de plataformes de podcasting, i també a les pàgines web de les emissores que emeten Rock and Classics. Marxarem amb un tema de Bruce Dickinson, el líder d'Iron Maiden, que va decidir marxar de la banda britànica i fer un treball en solitari que es deia The Chemical Wedding, i aquest era el tema que li donava títol. Gràcies per escoltar-nos. Adéu-siau.
This flower scores, this film is on. It's on a maddening loop. These clothes, these clothes don't fit us right. And I'm to blame. It's all the same. It's all the same. You come to me with the bone in your hand. You come to me with your hair curled tight. You come to me with positions. You come to me with excuses, ducked out in a row. You wear me out. You wear me out. We've been through fake breakdown, self-hurt, plastics, collection, self-help, self-pain, asked psychics, fuck off. I was central, I had control, I lost my head. I need this, I need this. A paperweight, a junk garage, a winter rain, a honey pot. Crazy, all the lovers have been tapped. Hotline, a wanted ad. It's crazy what she could have had. It's crazy what she could have had. Crazy what she could have had. I need this. I need this. Crazy what she could have had. Crazy what she could have had. I need this.